Molt bona tarda a tothom. Bona tarda al nou alcalde de la ciutat de Barcelona, regidors i regidores, veïns i veïnes que ens acompanyeu. Jo, permeteu-me que comenci amb unes paraules excepcionals per a una situació que em sembla excepcional i que ha de ser anomenada. I és que per primer cop en aquest saló de plens i en aquest ajuntament hi ha representants de Vox a l'Ajuntament de Barcelona. Els demanaria que em deixin parlar, gràcies. Tenen dret a estar aquí, això no ho pot qüestionar ningú perquè els han votat una part de la ciutadania. Però jo sí que els hi vull deixar molt clar que nosaltres no pensem normalitzar la seva presència i encara menys el seu discurs d'odi i les seves polítiques que atempten els drets humans, que atempten contra les dones, que qüestionen els drets LGTBI o els drets de les persones migrants. Com a dona feminista, com a persona que pertany al col·lectiu LGTBI i que avui porto la bandera que és la que millor i més em representa, els hi dic que efectivament podran estar aquí, però nosaltres ni serem amables ni els hi donarem la mà i respondrem i rebatrem cada un dels seus arguments masclistes, racistes o LGTBI-fòbics. Hem vingut a un ple que no ha estat exempt de, un ple d'investidura que no ha estat exempt de tensió. També va passar fa 4 anys, efectivament. També hem vingut, en el nostre cas, que no sabien exactament quin seria el resultat final. No hem participat absolutament de cap pacte amb cap formació política. Jo demanaria respecte. Estem en el Saló de 100, en un ple d'investidura, i crec que el hooliganisme no li convé gaire a la política ara mateix. Demano, per tant, sisplau, que tothom pugui parlar. Gràcies. Presidenta, un moment. Demano, sisplau, que respectin els torns de paraula dels representants electes i que intervenen en aquest plenari en aquests moments. Gràcies. Com dic, Barcelona en Comú ha vingut aquí, en aquest ple, sense fer cap pacte amb cap formació política, sense tenir certeses com acabaria aquesta investidura, però amb una única certesa que l'hem explicat amb un comunicat que hem fet públic, que és que nosaltres anem directes a l'oposició. En qualsevol dels casos, nosaltres anem directes a l'oposició. Evidentment, no perquè ho digui el Partit Popular, sinó perquè aquesta ha estat la nostra decisió consultada amb els òrgans corresponents de la nostra organització. Senyor Trias, em sap greu, perquè segur que la vivència personal no ha estat agradable. Vostè pensava ser avui alcalde. És cert que va ser la força més votada en unes votacions molt ajustades, amb només 11 regidors, però és cert que va quedar primer. I sap que té el meu respecte personal. Però com vostè mateix va reconèixer en tots els debats que vam compartir, tenim les nostres formacions models de ciutats oposades. De fet, vostè es va presentar a les eleccions sense fer cap proposta en positiu i només dient que volia desfer tot el que havíem fet nosaltres. Per tant, comprendrà que nosaltres tinguéssim la responsabilitat d'evitar un govern de Junts encapçalat per vostè, que a més ja va tenir 4 anys d'experiència a la ciutat de Barcelona i que va suposar barra lliure per l'especulació, per el turisme massificat, una desinversió en transport públic, un oblit dels barris populars, i recentment el seu propi partit és el que ha votat contra la regulació dels lloguers, que és una de les coses que més necessita la ciutat de Barcelona a dia d'avui. Només per posar alguns exemples d'aquests models oposats que tenim. Per tant, entendrà que a nosaltres no ens semblés bona idea que la formació de Junts, i si em permet, també veient alguns dels convidats i convidades d'aquesta sala que havien convidat, no? Doncs que la convergència del 3% crec que no havia de tornar a l'Ajuntament de Barcelona ni a governar aquesta ciutat. Només cal veure el mapa del vot a la ciutat per veure clarament que quan han parlat de majories i d'expressió massiva de la ciutadania, els únics que els han votat massivament a Junts per Catalunya són les elites de la ciutat. No han estat els barris populars, han estat les elites de la ciutat i de forma molt i molt concentrada. I precisament aquesta setmana, per exemple, també una representant molt destacada que també està avui aquí al Saló de 100 normalitzava que es permeti governar una racista feixista a l'alcaldia de Ripoll. Efectivament, tenim models oposats de política i de ciutat. I senyor Maragall, a mi em sap molt greu que una altra vegada haguem fracassat amb un pacte d'esquerres, que és el que nosaltres vam proposar des del primer moment. Em sap molt greu. I amb una cosa sí que té raó, senyor Maragall, que és que no s'ha fet tot prou bé
Jo amb això li dono la raó. Des del primer dia nosaltres ho vam dir en campanya, ho vam practicar durant els 4 anys en els que he estat alcaldessa el darrer mandat i ho vaig dir la nit electoral. Nosaltres proposàvem un pacte d'esquerres. El senyor Maragall en principi no ho veia gaire clar, però és veritat que em va dir que estava disposat a seure. I és veritat que qui no va voler seure alhora amb el senyor Maragall en vi va ser el senyor Collboni. I això és un error del senyor Collboni claríssimament, claríssimament. I això ho dic perquè efectivament avui nosaltres hem votat a Jaume Collboni, però ho hem fet sense entusiasme. Ho hem fet clarament com una aposta per al mal menor, acabo d'explicar el model oposat que tenim amb el senyor Trias, i com que la política és servir a la ciutadania que ens ha votat per defensar les polítiques concretes que portem en el nostre programa i per defensar allò en el que creiem i que, per exemple, un pacte d'esquerres algun dia sigui possible a la ciutat de Barcelona, no deixarem de lluitar per aquest objectiu, perquè crec que això sí que representa a la majoria de la ciutat. La majoria de la ciutat s'expressa en el seu vot. 24 regidors i regidores són de formacions d'esquerres votades per la ciutadania i sempre hem defensat que aquesta és la majoria més representativa per la ciutat. Però és cert que el senyor Collboni no va voler, malgrat ser el segon ser més votat, no va voler explorar aquesta possibilitat, no va voler fer una reunió a tres, i amb això li dono la raó al senyor Maragall. Per tant, nosaltres no hem format part de cap pacte, com dic, i estem aquí votant una investidura per defecte, per tenir un mal menor. Que ningú s'equivoqui, aquest no és el vot que hem fet nosaltres ara, no és un vot antiindependentista, ho hem demostrat ja moltes vegades, tenim a molta gent independentista també dins de Barcelona en Comú i dins dels comuns, hem estat en contra de la judicialització de la política i defensem la llengua i la cultura catalana i defensarem sempre el dret a decidir. Per tant, aquest no és un vot en clau nacional en absolut. Potser el seu pacte sí ho era. El nostre vot no és en aquesta clau. El nostre vot és en clau estrictament de ciutat, de barris, de persones i de polítiques concretes. I senyor Collboni, l'he d'interpel·lar com a nou alcalde de la ciutat de Barcelona. Ahir ens van proposar, el darrer dia, ens van proposar un pacte que incloia comptar amb els vots del Partit Popular i, per tant, ens proposaven que féssim un pacte de coalició secret. I nosaltres ho vam rebutjar, perquè nosaltres creiem que no hem de fer pactes secrets, que no hem d'amagar res, i, per tant, hem rebutjat el signar un pacte secret de fer govern de coalició. No creiem que aquesta sigui la bona política, i per això hem dit que anem directes a l'oposició. I espero que no hi hagi cap altre pacte secret o proposta de pacte secret abans d'entrar en aquesta sala, perquè hi ha un altre fet, i és que podria semblar que nosaltres li hem regalat els vots, però en realitat permeti'm que li digui en llenguatge col·loquial que aquest seria un regal enverinat, perquè nosaltres anem a l'oposició i vostès només tenen 10 regidors i regidores. I amb 10 regidors i regidores és impossible, absolutament impossible, governar la ciutat de Barcelona. Com a alcaldessa d'aquesta ciutat que ho he estat durant 8 anys, els hi dic que sé que és del tot impossible governar la ciutat de Barcelona amb 10 regidors i regidores. I tal com vaig dir durant tota la campanya, s'han de fer pactes. I nosaltres defensem que aquests pactes siguin entre forces d'esquerres que representen a la majoria de la ciutadania de Barcelona i la majoria de la voluntat popular. Per tant, no entrarem al govern i, en tot cas, senyor Collboni, després d'haver tingut un comportament, crec que una mica erràtic, formant part d'un govern de coalició progressista amb nosaltres, sortint 4 mesos abans de les eleccions, sense ni donar explicacions per fer campanya, i després apuntar-se a moltes de les crítiques que ens feien els mateixos representants de Junts per Catalunya, comprendrà que la confiança està sota mínims, suposo que ho entén, i queda molta feina per endavant, com per un alcalde, per reteixir confiances en el futur. Jo crec que avui nosaltres aquí li estem expressant l'última oportunitat que té de ser capaç de teixir una aliança d'esquerres per la ciutat de Barcelona. Perquè com a dona d'esquerres li dic que aquesta és una ciutat progressista que necessita governs progressistes, forts i estables. I per això des del primer dia li vaig proposar que ens asseguéssim el senyor Maragall, vostè i jo, i no va voler. Crec que és un error molt greu.
En tot cas, ho seguirem defensant a Barcelona, a Catalunya i a l'Estat. Governs progressistes. I més amb els temps que venen. I més amb els governs que estem veient de Partit Popular, de Vox, que a València estan ja negant la violència masclista i atemptant contra els drets de les dones i d'altres col·lectius. Davant d'això, calen governs progressistes. Però els governs progressistes s'han de treballar, s'han de generar des de la confiança i s'han de posar polítiques concretes en el centre. Nosaltres és el que farem, amb tota la honestedat, amb tota la transparència, no acceptarem cap pacte secret i, sota llums i taquígrafs, els més de 131.000 veïns i veïnes que ens han fet confiança, els hi diem que farem el màxim esforç per defensar la ciutat, per defensar els seus barris, per defensar els drets dels veïns i les veïnes i les polítiques que hem tirat endavant aquests últims 8 anys i que estan en el nostre programa i que, insistim, tenen molts punts de coincidència amb les formacions progressistes. Per tant, defensarem amb aquests 131.000 vots i ara des de l'oposició, que es puguin construir pactes d'esquerres i que, evidentment, tirin endavant totes les polítiques progressistes que, en molts casos de forma pionera i amb molt d'orgull, s'han impulsat aquests darrers 8 anys. La inversió en les escoles públiques, la protecció de les nostres escoles, la pacificació dels nostres carrers augmentant el verd a tota la ciutat, el que s'ha anomenat Superilla Barcelona i que ha tingut amplis reconeixements internacionals, que s'estigui fent més habitatge de lloguer social que mai a la ciutat de Barcelona, que s'estiguin fent cooperatives d'habitatge, que l'economia social i cooperativa hagi crescut com mai, que s'hagi fet un pla de barris que per fi ha triplicat la inversió en zones oblidades com podia ser la del Besòs, que s'estiguin fent polítiques de cures, polítiques feministes com no s'havien fet, que s'hagi tingut la valentia per primer cop d'enfrontar-se als fons voltors, d'enfrontar-nos a la massificació turística, encara que això ens hagi suposat una guerra judicial. Amb més orgull que mai, reivindiquem no només aquest llegat, sinó que aquestes són les polítiques que necessita el present i el futur de la nostra ciutat. I això és el que defensarem dins del ple i a la ciutat, al costat de la ciutadania, al costat dels moviments socials, perquè cap d'aquestes polítiques retrocedeixi ni un sol mil·límetre i, en canvi, segueixin avançant. Per tant, per fer polítiques concretes, per posar les persones al centre, per fer polítiques progressistes, caldrà construir majories progressistes, correspon a qui ocupa l'alcaldia liderar aquestes majories i, per tant, hi ha moltíssima feina per endavant per teixir confiances i l'única majoria que podria donar aquestes polítiques progressistes a la ciutat és la que sempre hem plantejat. Seria un acord, per nosaltres sempre desitjat, amb Esquerra Republicana, amb el Partit Socialista. Aquest cop no ha pogut ser, però ha de ser possible. Nosaltres sempre estarem disponibles, però ara defensarem els veïns i les veïnes i les polítiques concretes progressistes i avançades des de l'oposició. Moltes gràcies.